Som arbres mil·lenaris. Gràcies per la vostra cura, per la vostra passió i lluita per preservar-nos de ser arrencats i venuts com escultures, per permetre'ns seguir oferint-vos des de fa més de 1000 anys el nostre fruit, per recollir-lo amb cura i convertir-lo en l'oli que us delecta el paladar. Arbor Sacris i Arbor Senium, els olis que són històries.